I Vinaròs es prepara per a viure el carnaval més gran de la Comunitat Valenciana. Més de 4.000 comparsers desfilaran vestits tots iguals. Els tratges, en el cas de les reines, poden arribar a costar fins a 9.000 euros. El carnaval està a un tir de pedra, però els més previsors fa mesos que preparen la seva disfressa. A tope. Si no duermes o duermes lo mínimo... Cada una pot costar al voltant dels 150 euros. En esta comparsa n'invertiran més de 10.000 en els tratges dels seus comparsers. Impressió ahí tots, brilli. És algo impagable perquè costa moltíssim. En altres aposten per ajustar els preus, al voltant dels 40 euros. En la joventut no tenen diners, no? I així és una manera de recaptar-los. Però en què no retallen és en hores de treball i imaginació. Faciliten els patrons, també se donen materials. Las madres y tías saben coser, las abuelas también. I si en una cosa coincideixen tots els comparsers és en mantenir en secret els seus tratges. Tots volen sorprendre, sobretot amb el més costós, el de les reines. És una disfressa, no? Però és una disfressa que és de molt de treball i d'alta costura. Jo n'he fet hasta de 9.000 euros. Si vols ser reina, t'has de gastar quartos. Quan ho veus, que està acabat, que està tot fet, que és molt bonico. Tot un esforç que es veurà recompensat quan tornen a xafar els carrers.